Hola, nois! Avui us ensenyaré a fer unes lletres molt boniques per poder fer els vostres títols dels vostres treballs, les vostres feines. Això es diu lettering i ara us explicaré quin material necessitem. Primer de tot necessitem un full. En aquest cas ja està escrit, però tindrem un full blanc. Goma, llapis i regla. Podem fer servir també aquest tipus de retoladors que serveixen per marcar. També necessiteu o podeu fer servir punta fines de colors, sí? Bolígrafs amb la punta molt fineta. Què més? Podeu fer servir qualsevol tipus de retolador de colors. I també podeu fer servir, si teniu aquests rotuladors que van molt bé perquè tenen la punta així, en forma de con. I llavors ens permet fer línies molt fines o molt gruixudes, d'acord? Aquests són de l'IKEA. Potser alguns el teniu per casa. Si els teniu, els podeu fer servir. Doncs vinga, comencem! Primer de tot, explicar-vos que el lettering es tracta més de dibuixar que no pas d'escriure. Hem de dibuixar les lletres i per fer-ho bé hem d'anar a poc a poc. El primer tipus de lletra que us explicaré, primer hem de fer unes línies per decidir el tamany d'aquestes lletres. La fem molt fluixeta amb el llapis, perquè després ho hem d'esborrar. Un cop hem decidit el tamany de les nostres lletres, amb lletra de pal o majúscules escriurem la paraula que triem. Per exemple, queda't a casa. Doncs vinga. Primer amb llapis. Perquè si ens equivoquem, ho podem esborrar. Un cop hem escrit les lletres i estem contents del resultat, les passarem a retolador. Retolador de qualsevol color. En aquest cas, jo la faré de color blau. Recordeu, estem dibuixant lletres. No tenim pressa. També ens ajudarà a relaxar-nos. Molt bé, ja ho tinc gairebé tot fet, però ara vull donar-li un toc més artístic. Així que, amb lletra lligada i amb un punta fina, escriuré entremig de les meves lletres. Mireu. Ha de ser tot un traç i no puc parar d'escriure fins al final. Què us sembla? Un cop ho tenim acabat, hem d'esperar a que estigui ben sec per esborrar les línies que hem fet amb el llapis. Us agrada? Hi ha un altre tipus de lletra que s'assembla molt a aquest. Mireu, el podeu fer així. Primer escriviu la paraula amb lletra de pal, d'acord? Una miqueta més gran, sí? Mireu, jo aquí m'he equivocat a la H, doncs no passa res. Esborro. Sí? Un cop tinc aquesta lletra, agafaré el meu punta fina i escriuré amb lletra lligada enmig. És una mica semblant però diferent, fixeu-vos. Escriuré aquí enmig hola, amb lletra lligada. D'acord? Sí? I ara el que faré amb el retolador, per exemple, en aquest cas un altre color, és resseguir la lletra de pal però sense trepitjar la lletra lligada. Mireu, així. Com si l'estiguéssim tallant. D'acord? Ara ens esperarem un moment per esborrar el llapis i resseguir aquest hola amb un marcador. Sí? Jo ho faig ara, però esborreu primer. Així. I és una mica diferent. Aquí, la vostra creativitat. Proveu-ho. Ara us explicaré com fer lletres amb aquest tipus de rotulador, si és que el teniu. D'acord? Per exemple, si la fem de pal, quan baixem la lletra ha de ser gruixuda i quan pugem la lletra ha de ser prima. Per exemple, baixo una H gruixuda. Aquí com no baixo, d'acord? I aquesta, per exemple, la puc fer cap amunt. Sí? I ara baixo la O gruixuda i quan pujo és primeta. Baixo la L gruixuda i a baix primeta.
pujo primet, baixo gruixut. Hola. O si ho faig amb lletra lligada és una mica més difícil, però també ho podeu fer així. Pujo primet, baixo gruixut. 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 I li faig detallets. 1, 2 i 3. Amb aquest s'ha de practicar molt i per això necessiteu una punta d'aquest tipus. Si no, si ho féssim amb un rotulador normal, ho podríem fer també, però és una mica més de feina. Però no passa res, faig així la H, sí? I la pinto més gruixuda d'aquí. Veieu? Faig la O i la pinto més gruixuda d'aquí. La L, igual, m'he d'entretenir una estoneta. I la A. També ho podem fer. Imaginació. Vinga. Ara us ensenyaré també a fer algunes banderoles. Per exemple, podem fer una així, amb el llapis poquet a poquet. Fem un arc, sí? Fem a sota un arc. Mira, a mi m'ha sortit malament, no passa res, ho esborro. Poquet a poquet. Sí? Aleshores, el tanco aquí i faig així, veieu? És com una M al revés, sí? D'acord? I a dins puc escriure. Jo sempre ho faig amb llapis primer, per si de cas. Tot anirà bé. Un cop ho he fet i m'agrada com m'ha sortit, ho puc passar a rotulador, a punta fina, el que m'agradi més. Doncs en aquest cas ho faig amb un rotulador. Poquet a poquet. Puc moure el full. I rectificar si hi ha alguna cosa que no m'ha agradat del tot. I faig detalls. Per exemple, aquesta la puc fer amb el punta fina. I ara amb el punta fina hi puc fer detalls aquí també. Recordeu, no esborreu fins que tot això estigui ben sec. Si no, quedarà fatal. Què més? Un altre tipus així, banderola, podria ser així. Faig una ratlla, doble, per exemple. Aquí amb el regle no, I faig les banderoles cap a baix. I faig tantes banderoles com lletres tingui la paraula. Aquí puc fer una boleta. Aquí ja és imaginació. Per exemple, què hi vull posar aquí? Doncs hi vull posar que jugueu i us ho passeu molt bé. Doncs jugar i un cop. Sí? Un cop fet i amb paciència ho resseguiria amb el meu punta fina. Negre o de colors. Un cop ho tinguem fet, i sec i esborrat, li podem donar un toc amb els marcadors. Ara us ho ensenyaré.
Mireu, ja li he esborrat la goma. Doncs ara, no sé, puc jugar amb el marcador i pintar una miqueta al costadet. I ja queda una miqueta diferent, oi que sí? Mireu, us ensenyaré l'última, d'acord? I ja us deixaré que practiqueu vosaltres i m'ensenyeu les vostres creacions. Per exemple, podem fer una paraula així, amb el punta fina. Recordo, torno a mirar-me que sigui de la mida que a mi m'agradi. I escric, jo què sé, happy. Ara ho he estat fent directament, però si no, primer amb llapis, ja ho sabeu. Un cop tinc les lletres fetes amb el punta fina, amb un rotulador, els hi faig com una ombra. I així ja tenim un altre tipus de lletra. Bueno, espero que us hagi agradat, que us hagi inspirat i que us hagi fet moltes ganes de fer lletres boniques, de dibuixar lletres. Agafeu tots els colors que tingueu per casa i poseu-vos a practicar. Us sortiran coses xulíssimes, segur. Molts ànims, endavant!